L'any 2009 ha estat sens dubte marcat per la crisi econòmica, que afecta especialment el consum. En aquest ambient de dificultats, l'Agència Catalana del Consum tanca l'any amb un balanç molt positiu pel que fa a la defensa dels drets dels consumidors. Enguany, s'ha registrat un augment de les consultes i reclamacions, la qual cosa indica una major conscienciació dels drets i també de les obligacions dels consumidors. A més, aquest any l'Agència Catalana del Consum ha completat un dels projectes més esperats. Es tracta d'un nou codi de consum que començarà a aplicar-se el 2010 i que amplia i actualitza els drets dels consumidors de productes i serveis. Ha estat un projecte llarg, amb molta participació, més de 50 organitzacions, entre associacions empresarials, associacions de consumidors, el món local, les mateixes OMICs, les oficines pròpies han opinat, ciutadans també de forma anònima, i per tant hem arribat després d'un procés de diversos mesos amb un text que el govern ja ha remès al Parlament i que serà durant el 2010, en el qual es farà la tramitació parlamentària.